Quim, com has vist el partit d'avui? Bueno, el partit ha estat un partit distret, no? Finalment, doncs, tant aquí com a GEC, doncs, hem aconseguit molts gols, que és en els partits anteriors el que ens faltava una mica. Crec que estem creant moltes ocasions i s'ha vist un gran partit, no? Que ha passat una mica de totes posicions, faltes directes, penals, sobretot gols i grans intervencions també del nostre professor. Ara, proper partit al Palau. Bueno, és una final més, no? Ens estem preparant per aquest tram final, espero que les coses ens surtin en aquesta línia que estem tenint i que l'equip funcioni com ha estat funcionant fins ara, no? Que està evolucionant perfectament, estem afrontant un tram final, doncs, amb totes les expectatives i a veure com es presenta aquest partit, que serà de tu a tu contra tot un Barça, i esperem, doncs, plantar-los cara i si podem aconseguir alguna cosa.